doncs, la gent es va atisant amb alguns conreus o amb alguns cultius, i Sant Feliu de Codines va optar, doncs, per recuperar tots els petits camps que envolten el poble, i l'estímul era la carbassa. Les escoles s'impliquen molts col·lectius, i això és una festa, crec, ja de tot Sant Feliu, i molta gent que ve de tot Catalunya. I avui també tenim la presència de la senyora delegada territorial de Cultura, la senyora Maria Àngels Torres, i bé, és un honor, doncs, per Sant Feliu que el govern nostre de Catalunya ens estigui al nostre costat. Jo tampoc no sé xerrar gaire, perquè el Xavi m'ho passa a mi, però crec que ja està, que en poques paraules i ben concret, això ja està...
més gran que tenim constància que s'hagi cultivat a Espanya, amb un pes de 488,2 quilos, Jorge i Elena.